Bueno, és una mica com aquests del futbol també, perquè passen 90 minuts, però tots estan parlant del 10 de la mil·lèsima segon. El futbol juga una vegada a la setmana, jo jugo 12 vegades a la setmana. Bueno, no et pensis, amb la Champions, bueno, és igual. Tampoc no crec que sigui el tema, però sí que té que veure Per què no és el tema? No, té que veure amb el fet de valoritzar també el treball no només a la mil·lèsima de segon, sinó de donar-li importància tant en el moment que fas el mortal com al moment que estàs abans o després. Bueno, perquè el circ ha tingut durant molts anys aquest component de cosa exòtica, única, sobretot abans de que naixés la televisió, abans de que naixés el cine, absolutament, i després va quedar encara tota una cua entre el cine i l'arribada de la televisió, que en països com la Unió Soviètica, alguns països de Sud-amèrica com Brasil, etc., es va mantenir, però després el circ, a hores d'ara, està en una altra fase absolutament diferent, o sigui, el circ ha fet un gir absolutament total, i jo penso que, a fi de bé, per dir-ho d'alguna manera, perquè si no l'altre era pràcticament... O sigui, si t'hi fixes, totes aquestes coses que representava el circ a finals del segle XVIII i començaments del tot el XIX i començaments del XX, era el tot. Les estructures efímeres que es clavaven, es muntaven en un moment, el circ de les tres pistes, els nans, els alts, les girafes, era tot. A partir que arriba al cinema, que a més per mi és brutal, o sigui, el primer cinema que hi ha són els pallassos que surten de la comèdia, que surten del teatre i que surten del circ, que se'n van al cinema, i després arriba ja un moment quan arriba la televisió, que inclús l'intenta posar, però aquest llenguatge... La televisió o la paraula també, no? La televisió i el text, però en cap moment són capaços de posar els sentiments a dintre d'aquestes coses. Amb el cine és més fàcil, perquè tanquen les llums i realment la pantalla és tan immensa com la televisió. La televisió és, per mi, és carent de sensibilitat. I això ha fet que el circ modés i fer servir les seves tècniques, les acoplés molt a la dansa, perquè cada vegada que veus circ, cada vegada veus més dansa, però que també posés a l'art dramàtic a dintre, explicar històries, no? O sigui que hem passat d'un circ que no tenia cap mena de contingut a darrere, que era simplement el que ara pots veure a les Olimpiades, era el Lomas, no? O sigui, en aquests moments Lomas, doncs al Google hi ha de tot, no? Però en aquella època no hi era, i per tant ha tingut que transformar-se en un espai on a darrere de les històries del circ es plantegen temes, jo crec que són humanístics, no? O sigui, on te posa de relleu la història de l'home, el present de l'home, de la dona i el futur, no? I qüestiona totes aquestes coses. I realment jo crec que la cultura és l'art que fa canviar la forma de pensar i de viure de la gent, i amb això el circ havia sigut una cosa de consum, per dir-ho així, un acte de distracció banal, per dir-ho així, ha entrat dintre d'una fase on jo això també ho dic perquè quan nosaltres vam començar, feu pallassos, i diu sí, i hem de fer la propera comunió. Aquesta era la història, no, nosaltres fem pallassos polítics, pallassos intel·ligents, per dir-ho manera, però sempre que ha estat molt associat al circ com una cosa de lleure i no sé què, no? En canvi, a hores d'ara realment vas a veure espectacles de circ que dius, hòstia, t'estan donant tot un altre tipus de lectura, no? I això em sembla que és fantàstic.